Amanida de les hortes. Per aquesta amanida de les hortes necessitaràs mig bol de mongetes tendres que fan de farinaci, però també de verdura. Proteïna animal, un pack de gall dindi llescat. Verdures, mig bol de carbassa i un bol de brots selectes, a més d'un pessic de chimichurri. Com a greixos saludables, una cullerada de nous picades i dues cullerades d'oli d'oliva verge extra. A més, mitja tasseta de vinagre. El millor mètode per coure la carbassa al natural és el vapor. En tan sols 5 o 6 minuts queda tendra però sencera, mantenint tots els seus nutrients. El mateix per les mongetes tendres, que es couen en 2 minuts. Un cop cuites, salta les verdures amb oli d'oliva, sal, espècies com chimichurri i un parell de nous tallades a làmines. Si afegim un raig de vinagre, a més, ja tenim la vinagreta incorporada. Ara ja és el moment de presentar el pit de gall dindi sobre una base de fulles d'amanida ben esteses per últim, afegir-hi les verdures encara calentes, que aporten, com us deia, la vinagreta incorporada. Resultat, una amanida lleugera a la que no li falta de res. Un menú complet amb origen.